Avui hem tingut aquí gairebé uns 70-80 arquitectes que han escoltat la nostra trajectòria, que han viscut amb nosaltres el procés d'aquests 25 anys explicats i que, bé, espero que com jo han disfrutat de les explicacions que hem fet. La reflexió que hem presentat es fonamenta en la bondat de la rehabilitació. Creiem profundament que la rehabilitació és un fet positiu i, per tant, el punt clau és fer-ne més. Hem de multiplicar per 10 la quantitat de rehabilitacions que estem fent. I, finalment, he presentat una mica una iniciativa que tenim de la universitat per treballar en aquesta línia i per oferir-la per qui vulgui col·laborar i participar. Avui hem fet pràcticament dues coses. Una és el reconeixement d'imatge i la trajectòria de 25 anys. I l'altra és una aplicació que, o d'alguna manera, una intervenció que hem fet amb la universitat, d'una diagnosi que s'ha convertit en exposició i s'ha convertit com a mínim en la punta de llança d'alguna cosa que és la intervenció de l'empresa privada amb la universitat i el món acadèmic. Bé, aquesta exposició va sortir una mica una proposta de contracte en la que ens demanava col·laborar en el seu 25è aniversari i com que estàvem treballant a Bellcaire, doncs ens va semblar que fer una exposició sobre el que s'estava fent allà podia ser interessant. L'exposició consisteix bàsicament en saber representar les lesions de l'edifici i en conèixer la masia com a element constructiu. És a dir, conèixer els materials, saber dibuixar el que li passa a l'edifici i saber-ho explicar, sobretot. Per nosaltres és molt important que s'hagi fet aquest estudi de rehabilitació perquè és una posada en valor pràcticament immediata de la inversió que havia fet l'Ajuntament, el conjunt del poble, en comprar una masia d'aquest tipus, l'edifici del segle XVII, carregada d'història i que explicava molt bé el que explica molt bé encara la vida rural, quina era la vida del poble de Bellcaire d'Empordà. La valoració de contracte respecte a la rebuda i el reconeixement d'aquests 25 anys és que encara estem, ells confien en nosaltres, el poder de convocatòria el tenim i segurament ens vindrà feina.